En el nostre món passa que per Nadal i Cap d'Any vàrem expressar molts bons desitjos i bones intencions, però un cop vàrem tornar a la realitat de cada dia, diríem al temps ordinari, es té la impressió que tot continua igual. Mossèn Miquel Barberà, benvingut. Encara que han passat uns dies, però val la pena que fem una referència amb aquest fet, no? Els resums que van fer de notícies de l'any passat es pot afegir que tot continua igual. Continua la corrupció, la crisi econòmica, per més que amb dades de la macroeconomia es constatin lleugers augments. El nombre immens d'aturats, augmenta el nombre de persones que viuen i dormen al carrer i el nombre dels que han de ser ajudats per Càritas i altres organitzacions. En una investigació recent, molts joves van manifestar que estaven disposats a acceptar qualsevol treball al preu que fos. Gran notícia de l'any passat. Els rics s'han fet més rics i els pobres més pobres. Continua també la violència en molts llocs i de moltes maneres, com l'assassinat de cristians en alguns països i el poc respecte pels drets humans. També cal veure tot el positiu que continua, com la solidaritat que augmenta amb les necessitats i el testimoni de tantes persones compromeses amb el bé, la veritat, la pau i l'amor. Amb tan poques paraules no es poden dir totes les coses que voldria dir. He cercat algun denominador comú com d'alguna manera ho englobi quasi bé tot. I se m'ha acudit aquest. Hi ha persones que diuen el que creuen i n'hi ha que es creuen el que diuen i diuen el que serveix pels seus interessos. Almenys Pilat es preguntava què és la veritat. Aquests no s'ho pregunten. La veritat és el que els interessa a ells i als seus, i entenen que els seus són els bons i els altres els dolents. Els seguidors de Jesucrist hem de donar un bon testimoni com n'està donant el Papa Francesc.